La segona va en relació als accessos al Vicent Rius. El passat mes de juny l'AMPA de l'Escola Pública Vicent Rius reclamava públicament un accés segur a l'escola. Totes i tots els que estem així som conscients de l'estat dels accessos a aquest centre escolar. Una de les promeses de campanya de molts o pràcticament tots els partits que esteu al govern era la modificació dels accessos al Vicent Rius. Portem 3 anys de legislatura i res ha canviat en aquests accessos. Fa quasi 2 anys, si no recorde mal, se'ns va informar d'algunes reunions per fer algunes millores, però al final van acabar en res. Des d'aleshores no hem sabut no hem tingut cap novetat. Hi ha previst alguna actuació al respecte? Intentaré respondre ràpid. Si em queda falta d'informació podem tractar-ho en un altre moment. A veure, el tema del camí d'Allacor, canals Allacor, el camí de la Palmera, el camí d'accés a Vicent Rius i les cases que allí tenim, és un camí que ens preocupa a tots, és que estem així, perquè evidentment fer una escola fa 26 o 27 anys en un lloc on no hi ha cap accés ja partís d'un projecte inadequat de base. A partir d'ahir, a poc s'ha intentat fer el que s'ha pogut. Així nosaltres vam partir d'una premissa. En primer lloc vam reunir a totes les parts implicades, AMPA, col·lectiu de veïns d'Allacor, de Mirabolvens, de Zona Horts, AMPA i Claustre, tots els implicats directament en l'ús d'aquest camí, encara que al ser un camí del poble ens afecta a tots, i es van proposar una mesura transitòria, de moment, per a reduir possiblement els riscos, que era un únic sentit, en una protecció per als vianants, fins que això es poguera resoldre d'una manera urbanística adequada. Unànimement, per totes les parts presents en aquesta reunió, es va dir que això no era la solució que es pretenia ni transitòriament i es va quedar apartada. En qualsevol moment es pot reprendre aquesta solució transitòria per a reduir la falta de seguretat. Paral·lelament, per a resoldre aquesta situació d'aquest camí, hi ha dos, segons els tècnics del nostre Ajuntament, que així ens ho han informat, hi ha dues possibilitats. Una, agarrar el camí que tenim, sinuós, tal qual està, i expropiar al llarg del camí, tant a esquerra o a dreta, tots els metros que facin falta per a convertir el camí en un camí ample de 2 vials, una vorera, il·luminació, etc. Tot el que faria falta per a convertir aquest vial en un vial més segur. Això comporta en un ajuntament, en una administració local i en aquest ajuntament comportaria molts anys. M'atrevisc a dir que inclús alguna dècada, com és el cas que estem comprovant amb els terrenys de l'institut, que vas començar el 2008, si no recorde, 2007, i estem en el 18 i encara no hem acabat, com és el procés del talús de l'ermita, que portem 3 anys, des de l'inici de... Bueno, és complex, però no vol dir això que no se faci. I l'altra opció, una segona opció era, com es va plasmar en aquesta reunió, basant-nos en els informes tècnics, era desenvolupar urbanísticament totes les parcel·les existents en aquella zona del poble, entre Canals i Allacor, el que suposa, parlant entre nosaltres, una acció de burbuja urbanística perquè és desenvolupar milers i milers de metres quan Canals no requereix de vivenda, o almenys d'aquestes quantitats de vivenda, i el que suposa quan mous una urbanització d'aquestes característiques, que és que la gent té que pagar la urbanització. Tot això per aconseguir que, perquè com sabeu en el Pla General d'Ordenació Urbana de Canals, l'avinguda Ermita es prolonga fins a arribar a Allacor, donant accés en un vial de 14 metres, zona d'arbrat i de voreres de 2 metres d'amplària, i convertint amb tota la dignitat que seria, imagineu el carrer. I això és el projecte que nosaltres sempre hem apostat. I hem apostat de tal manera que vam desenvolupar un borrador de projecte de desenvolupar única i exclusivament el carrer, no tota la urbanització, i a mi aquest projecte el vam presentar en primer lloc a la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, així, en l'Ajuntament, i en segona instància al expresident de la Diputació, Jorge Rodríguez, en el seu despatx de l'alcaldia d'Ontinyent, i els dos es van comprometre en que era un projecte interessant i que la Diputació anava a tirar endavant. I ahí estem. Aquesta és la situació que tenim ara en aquest moment.
n'hi ha gent que s'ha interessat, n'hi ha instàncies que han arribat, ara es veu que en l'AMPA, al final porta l'àrea d'educació també i soc conscient d'algunes coses, es va decidir que tota la comunitat educativa anava a intentar demanar-ho tots a una veu, perquè era una manera de fer més so. Estic esperant a la recepció de totes les instàncies per a respondre a tota aquesta comunitat i, evidentment, com he fet sempre com a regidor d'Educació, en aquest cas, perquè m'ho preguntaven a mi per proximitat, a l'acudir i a l'assistir als consells escolars, aquesta informació s'ha donat des del primer moment. Gràcies. Perdó, Ricardo, no sé si al fer-ho públic no sé si s'ha mogut altra vegada i si t'han demanat de nou valorar una possible solució transitòria o no. No, m'han demanat més o menys el que em demanen en l'instància, la falta que igual se m'escapa alguna cosa, és el mateix, és que es donem que s'agradaria que aquest tema se solucionara. És que en això estem tots. Gràcies.